En aquesta empresa d'Inca, en aquests dies, no donen a l'abast en la venda de llenya. I és que molts han estat els clients que han esperat a l'arribada del fred per proveir-se. Ja en teníem, però aquests dies n'han cremat un poc més i ara que ha arribat el fred en cremam un poc més i vam cercar un pot de llenya per la ximenea. Quan fa sol no hi pensen, només hi pensen quan plou. Quan plou i fa fred hi pensen, no, ara que surt dies per tot, com ha fet fred, per tot fa fred i tothom en ven ara. Avui a Seuva hi hauria d'haver hagut mercat, però a causa del fred i també de la pluja, avui no n'hi ha hagut. No, esperábamos este frío, ha llegado casi de golpe, sin esperarlo. Y la verdad es que cada día hace más. Sí, fa molt fred. No he acostumbrado cuando vivo aquí. Fred, té que fer en el hivern, no és així. No plou gens, i és aigua que necessitem. I no s'haurien de beure cervesa. Bufandes, guants i fins i tot paraigües són elements imprescindibles per sortir aquests dies al carrer. Uns carrers que, per mor del fred i també la pluja, presenten menys activitat del que és habitual. Les baixes temperatures no conviden a sortir a passejar i els que ho fan van ben abrigats. Com ho vam fer? Torrufats i molta roba. Xamaner i camilla i ale. I tira. El mal temps i el fred encara durarà uns dies, per la qual cosa, abrics i també paraigües seran encara ben necessaris per sortir de casa.